De bon dematí, salpam del port d'Alcúdia amb en Gaspar i la seva tripulació a bord del Petit Fuat, navegant per les aigües de la badia en una de les barques que des de finals de desembre fins dia 24 d'abril es dediquen a una pràctica pesquera artesanal i tradicional de Mallorca, la pesca del jonquillo. El sol ja guaita i l'aire és salat. Durant el trajecte cap a la zona de la colònia de Sant Pere, contemplam la mar i les muntanyes ataronjades per la llum de les primeres hores del dia. Diuen que avui serà un bon dia de pesca, clar i amb la mà en calma. Aquest paisatge és el mateix que contemplaven els pescadors d'un temps, però avui els avanços tecnològics faciliten localitzar amb certesa el punt exacte on es troba el jonquillo. Altres espais el cercam en secosonda, que és això, i veiem el jonquillo sol formar unes taques, unes moles que dèiem, i cercam la taca dins secosonda. Arribar més o menys per el puesto on ens pensam, perquè tampoc no és que n'hi hagi per tot. Se fa a zones, i en aquestes zones cercam a secosonda que ens surti la taca. I fem un parell de voltes, comprovem realment que el jonquillo, que el peix no se mou, i llavors intentem agafar-lo en la xarxa que duim. Hi ha dies que n'hi ha, ho fem ràpid, hi ha qualque dia que ens costa més pena, però ens cansem de mirar el televisor que li dic jo. Ara tot d'una que ens surt el peix dins l'ecosonda, que ja el tenim marcat, anem a poc, jo tinc aquesta espècie de suro i el tiro a la mà. I ja me queda exactament el peix marcat. Li feim dues voltes en la barca per damunt per saber realment que és jonquillo, perquè si no el jonquillo s'aixeca i mos fuig, i si el jonquillo mos queda en el puesto, i quan estem segurs ja feim la maniobra per anar a agafar-lo. Aquests són pescadors que ara ja veus, ja fan feina, estan tirant ara l'àncora, perquè per fer aquesta feina de tirar una àncora, de vegades t'equivoques i la tires massa a prop, la tires massa enfora i ens ajudam una a l'altra. Aquí són aquestes 4 barques que tenim aquí davant, que ja estan fent la feina. Ara arribant altres si ens deixaran puesto, perquè la cosa que tenen la taca estreta allà. Si no, doncs ens sortirà qualque cosa més. Esperam el surf d'en Gaspar per amollar l'àncora. Ara és el moment de llançar la jonquillera, una xarxa allargada que al final té una malla molt fina on es concentren els diminuts peixos que han vengut a pescar. És un art molt selectiu que gairebé no provoca captures accidentals d'altres espècies. El jonquillo apareix a les nostres aigües a l'hivern. Encara que té una mida molt petita, no supera els 6 centímetres en un peix adult, un dels més petits de la Mediterrània. Té un cicle de vida molt curt, no supera els 6 o 7 mesos de vida i mor després de reproduir-se. És precisament durant l'època de reproducció quan es concentren en grans grups a les badies sobre fons d'arena o fang a una fondària màxima d'uns 70 metres. És considerat una espècie en perill al llibre vermell dels peixos de la mar Balear. De fet, aquesta és la tercera temporada de pesca després d'una veda de 5 anys a la badia d'Alcúdia. També existeix una quota diària establerta enguany en 30 quilos per barca. Una bona relació entre els pescadors permet treure el màxim profit de cada jornada de pesca. A vegades s'ha extravengut un dia agafant-ne 50 o 60 quilos. I mos xerram per la ràdio i cridam un companyero i li dèiem què te falta tu? A jo li falta 20 quilos de peix, però li passam el que duim i així ell ja no em porta feina i ja no matam el peix del fons. Una vegada que el tenc agafat també, si pots evitar que un altre el agafi, molt va millor. I de vegades també s'ha extravengut que hem estat tots sols i quan hem agafat els 30 quilos hem hagut de mullar el peix a la mà. No el treny de la mà i el tornem a mullar. Menys el dia antes el trobam. Si es respecten les normes de pesca, es pot garantir que hi haurà jonquillo a abastament tant per als que el pesquen com per als que ens agrada assaborir-lo. El
jonquillo és un peix que s'aprofita tot. No s'ha de fer res, no s'ha d'escatar ni s'ha de fer res. Compra mig quilo de jonquillo i sap que menja mig quilo de jonquillo. I és un peix que rep molt, perquè realment, de les maneres que se cuinen, amb mig quilo de peix en menja una família de 4. Per això és un peix que té molta demanda. I és que no li agrada el peix i tot menja jonquillo, quasi, perquè la gent el que no vol són espines, per els lots i per tot. I enguany està molt bé de preu. Enguany, com que està un poc la crisi i un poc engajant, doncs nosaltres el trobam barat, que el pescam. La jornada ha estat satisfactòria. Encara és d'hora quan han capturat la quota que correspon a l'embarcació, així que tornant cap al moll ben contents. Enguany ha estat molt bon any. Enguany, el que duim de temps, feia anys que no se veia aquesta quantitat de peix de jonquillo. La veritat, pescava dins el mar, ja no se podia pescar perquè ja no en quedava, i la temporada eren fluixes. I a través d'Esparo o el que sigui, el peix s'ha recuperat, o perquè el temps és propenso, perquè els pescadors també diuen que els anys que fa molt de fred és any de jonquillo, enguany ha fet fred i hi ha hagut jonquillo, no sabem si la relació ho és, però coincideix. Ara ja veurem l'any que ve, si serà de calor, no n'hi ha, ja podrem dir que ha estat bona. De moment estem contents per això. I de la mà a la cuina. Per assaborir aquest peix exquisit, res millor que escoltar alguns consells de la dona d'un pescador. Si feim una coca de verdura, li posarem jonquillo primer i llavors posarem la verdura i tal, que ara ho podran veure de la manera que la faig. El primer de tot és aplanar la pasta. El jonquillo no se li fa res, Això no se renta. Això s'escampa ben escampadet. Avui la farem així, que estigui ben escampadeta. A la més sigui tan petitó, doncs és molt sabrós. Ara anem a fer el procés com si féssim una coca amb verdura. Totalment com si féssim una coca amb verdura. Jo la coca amb verdura la faig així. Li poso pebre vermell dolç i pebre vermell coventet. Perquè, clar, això també ha de tenir un gust de coventet. Ara componem aquí tota la verdura, que tapi ben tapadet. La verdura té bledes i uva verd. I el trompó té un poc de porro, un poc de ceba, un poc de tomàtiga i un poc de pebre. Ara el seu procés és ficar-la dins el forn, que estarà aproximadament mitja horeta. I estem que fem això, farem una altra cosa. Ara, en aquest moment, el que començarem a fer seran les rajoles de jonquillo. Jo les faig de la següent manera. Primer he de batre un ou, així un poc ben batut. Llavors li poso un poc de llet, una grapadeta de farina, no molta, i li poso un poc també de llevadura canari o llevadura royal, o que sigui, un poc de llevadura, i iogurt. Ara li posem el jonquillo, així me farem un parell, un poc de coventet, pebre verd dolç i pebre verd covent. Ara, com que ja tenim les rajoles preparadetes, ara anem al procés de fregir, que l'oli ja està calentat i tot, o sigui que ara ja queden unes roletes sueltes i no són pesades. No són pesades. Jo ja t'he dit que als nens li encanten. Ja saben de quina manera se pot aprofitar aquest peix tan bo com el jonquillo. En rajoles i coca de jonquillo, que ja la veuen com ha sortit. Ara li donem al meu amo, que al fin i al cabo és que du el jonquillo i és l'anfitrión. Per tant, vinga, a provar-la, veurem com ens ha sortit. Veurem com serà de bona. Com serà de bona. Molt bona. Està bona, està molt bé.
Pues ja està. Mira. Això és la coca de jonquillo. Recorda, malgrat la seva mida, el jonquillo es pesca quan ja és adult. El respecte a les normes i a les quotes ha de permetre la recuperació de l'espècie. La jonquillera és un art molt selectiu que gairebé no produeix captures accidentals.